Sempre que ve la Marta Mit passen coses. Sí, no, és veritat. No és de broma, Marta. Vull dir, ja ho sé. T'ho juro, eh? Avui hem començat que el Miquel tenia com una mena com de lapsus mentals. Uh-huh. Hem entrat una gravació i no funcionava l'àudio. Vull dir, sempre que vens tu passen coses paranormals. La Marta Mit ens ve a parlar d'una història de misteri, com sempre, i avui anem a Vallgorguina, uh-huh, amb un dolmen que jo he visitat a l'escola quan era petit. És una sí. visita que es veu obligada, eh? El dolmen de Vallgorguina. Però al voltant d'aquest dolmen, Marta, hi ha una història de bruixes. Totalment, de bruixes, sí. I és que estem acostumats, ens encanta, veritat que sí, quan arriba el dissabte a la nit, sortir a sopar amb els amics, oi? Amb la família, de festa, alguns, oi? Alguns, els que poden. Doncs segles passats, les bruixes també ho feien, això de sortir els dissabtes a la nit. I saps com ho... es sabia? Perquè començaven a tocar totes les campanes del Maresme, dels... S'escolta bé? Sí, perfectament, sí, sí. Si no em diuen res, és que anem bé. D'acord, llavors, la qüestió és que tocaven totes les campanes, llavors la gent es ficava a la seva casa corrents, s'amagaven, miraven per la finestra, llavors veien com volaven les bruixes amb la seva escombra cap al dolmen de Vallgorguina. I allà, un cop que estaven, doncs el mateix diable s'apareixia i es començaven a dir totes les maldats que feien, i si n'hi havia d'alguna que no havia fet prou, la penjava. La penjaven i la mataven. Això és el que diu la llegenda. Això és una llegenda, sí. Però és cert que la llegenda diu que hi ha un veí de Vallgorguina que s'amaga... Sí. I veu tot això? Això. Clar, tots els dissabtes doncs, feien l'aquelarre. Justament, mira, jo tinc un podcast que es diu Aquelarre. Ah, sí? Ah, doncs sí, digueu, sí. Que mai et fas publicitat. Ah. Un podcast a on? A Ràdio Arenys de Mar. Ah, molt bé. Ja faig un podcast, feia ràdio directa, però ho vaig deixar per fer un podcast que es diu Aquelarre. Aquelarre, que poden escoltar a Ràdio Arenys, eh? Sí, a Ràdio Arenys, a iVoox, a Spotify, a totes les plataformes. Explica de pas què és un Aquelarre, per si algú no sap què és, perquè s'utilitza molt amb el llenguatge popular. Aquelarre té relació amb les bruixes. Sí, és una reunió precisament de bruixes. Així. I ja està. I ja està, una reunió de bruixes. Molt bé. Però això seria entrar en un tema perquè realment la paraula aquelarre no vol dir que és una reunió de bruixes, és un prau, però això poder, si vols, ho deixem per un altre dia, sí, perquè... per Sant Joan, que és també la nit de les bruixes, no? Sí, perquè màgica. Realment les bruixes sí que van assistir i hi ha molta gent que va ser... doncs, justiciada i hi ha una per part... Per la Inquisició, en part, exacte, oi? Exacte, i això, no, ja no parlaríem de llegendes, sinó de fets de veritat, no? Doncs sí, doncs aquest pescador que tu dius, un sí. dia va dir, doncs jo penso anar al dolmen de Vallgorguina i penso amagar-me darrere d'un arbre per veure si realment fan una aquelarre aquestes bruixes. I quan va arribar la nit, les bruixes van arribar i es van començar doncs, a dansar, a ballar amb el diable allà, però van començar donant saltets. S'agafaven de les mans sempre cap al cap, i l'home bueno, també va veure com parlaven d'assassinats, de que menjaven nens, va escoltar, l'home va baixar a Vallgorguina, doncs estorat. Molt... Estorat totalment. Es va aparèixer el diable, també. Sí, sí. Perquè les bruixes es reunien, diu la llegenda, perquè aparegués... El diable. Llavors, amb el diable feien coses que suposo que estem en horari infantil, no podem explicar. Diguem-ne que feien coses lletges. Sí, bueno, lletges. Lletges no. Bueno. Carnals. Sí, sí, carnals. Era llavors, com una mena d'orgia, diguem-ne. Exactament. Això no pot... No n'hi ha que l'arre sense això, no? Llavors, també parlaven de tot les malifetes que feien i després cantaven, dansaven, fins a la matinada que ja cadascú agafava la seva escombra i marxaven. Aquest home... va trigar molt, perquè estava tan espantat, va trigar fins al migdia en baixar al poble i va anar, no a casa seva, sinó a casa de l'alcalde. Per què? Perquè li va dir tot el que feien les bruixes i a ell se li va acudir una cosa, se li va acudir, uau, doncs si nosaltres aprenem aquest tipus de ball i ho fem fer servir, elles no es podran tornar a reunir amb el diable a Vallgorguina, al dolmen, perquè estarem tots nosaltres ballant aquest ball. I al diable no li agradarà que les bruixes ballin com ballen els homes. I tot dit i fet, llavors el pescador va començar a ensenyar a tothom aquest tipus de ball, que era amb les mans agafades i donant saltets. Així que
quan va arribar el moment, les bruixes estaven sobrevolant amb les escombres i es van adonar que no podien anar al dolmen perquè tothom estava fent el seu ball. I des d'aleshores, clar, tothom a la comarca i arreu de Catalunya, diguéssim, aquest pescador va ensenyar aquest tipus de dansa que és molt popular nostra. Per què? Perquè aquest pescador era de la Cerdanya. I llavors aquesta dansa li van posar sardana, que és la nostra ball popular, la nostra dansa popular. Suposa... Això és el que diu la llegenda. És a dir, la llegenda diu que la sardana té l'origen en una dansa de bruixes. Exactament, sí, sí. És la llegenda que es diu. És a dir, que moltes vegades no ens preguntem d'on venen les nostres tradicions i el nostre ball de la sardana se suposa que venen de les bruixes que ja dansaven aquest tipus de ball. Que té un sentit, no? Perquè, I en tant. Fons, és una dansa en cercle, no? Sí, elles com... també es posaven en cercle al dolmen de Vallgorguina i ho feien allà. Però és que no és l'única cosa que passa al dolmen de Vallgorguina, eh? Què més passa? Va haver-hi una abducció intraterrestre, no dels que venen del cel, d'aquests extraterrestres, sinó d'intraterrestres. Intra? Què vol dir intraterrestre? De doncs dintre, dintre la Terra? Exacte, se suposa que hi ha sers allà a Vallgorguina que viuen sota la Terra i van adduir a un senyor. Si vols, un dia parlem d'aquest cas, que va ser molt, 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 molt conegut als anys 80. Ah, sí? Sí. Estem veient algunes imatges de Gràcia Teu d'aquest dolmen de Vallgorguina, que ara està en bon estat, quan jo vaig anar, estava ple de grafitis. Estava, ai, pobre, sí. Estava molt afectat, sí. Perquè suposo que és un lloc de trobada. Sí. Deu ser un lloc de mil de coses, tot. No? Perquè, clar, sí. En el fons és un monument funerari prehistòric, vull dir que és un lloc visitable justament perquè és patrimoni de Catalunya, però deu ser un lloc que es diu de tot. Ens has portat una psicofonia. Sí, perquè a més, a 150 metres, 200 metres del dolmen, hi ha una ermita que es diu Santa Eulàlia de Tapioles. Sí. És una ermita que està abandonada. A vegades es pot entrar, és a dir, cuidado, perquè no es pot anar així. I allà diuen que fan misses negres, que fan rituals satànics. I jo un cop d'aquestes nits... Tu que ets la Indiana Jones del país, no? En una nit te'n vas anar allà amb el teu aparell. Exacte, hi ha més gent, eh? Jo sola no. Oh, clar, ja ho suposo. I van començar fent una ronda de preguntes amb la gravadora, vull dir. I dius, assalleu allà, en aquesta, com es diu aquesta ermita? A Santa Eulàlia de Tapioles. Santa Eulàlia de Tapioles, que està al costat d'aquest dolmen que esteu allà. Sí. I us poseu amb la vostra gravadora. Sí. I formuleu preguntes. Exacte. No s'escolta, si algú queda enregistrat, no s'escolta en directe. És a dir, després els programes informàtics, quan volques els àudios, llavors és quan poder surt una veu que molts diuen que aquestes veus que es queden registrades són les veus dels difunts del més enllà. Clar, per això es diu psicofonia, clar. Clar, per això fa por. El que passa que no tenim proves fehacients que diguin que és això, però normalment tenim la idea de que poder són, o són impregnacions d'un passat, també pot ser, de coses que s'han viscut allà i ja han quedat enregistrades i com hi ha una teoria que no sabem per què, queden els aparats electrònics. I jo crec que ja era hora, després de tantes cites que hem tingut amb el misteri, no? De que portéssim una. Clar, anem a escoltar aquesta psicofonia, que l'escoltarem unes quantes vegades repetida. Clar, és una psicofonia, vol dir que si se sentís perfectament ja no colaria com a psicofonia, perquè la psicofonia, com bé dius, s'escolta doncs, com s'escolta, perquè en el moment no s'enregistra i quan s'enregistra amb uns programes informàtics que ho netegeu tot, és com s'aprecia una mica la paraula. Diem la paraula quina és, així potser la gent... Sí, sí, què diu? La podem dir. Culpable. Culpable. Exacte. Però clar, ho has dit molt bé perquè se suposa que si són els de l'altre costat no tenen cordes vocals, llavors no poden parlar mai com nosaltres. Clar, això no ho havia pensat. I necessiten l'energia dels aparats electrònics per poder manifestar-se. Doncs anem a escoltar-ho, fa una mica de por, la veritat, però anem a escoltar aquesta psicofonia. Esteu sentint en bucle, sí. Però ara que sabem el que diu, realment, sembla que ho digui. Sembla que ho digui. Això passa molt sovint, Marta? És a dir, que enregistreu una cosa i després... No, és molt difícil.
Sí, que digui que té 200 psicofonies, jo dubtaria. Sí, és un fenomen molt capritxós i apareix quan apareix, vull dir. Jo he anat a molts llocs i he vingut i no he captat absolutament res. Vull dir que és una cosa que és molt difícil, però quan a vegades apareix i et quedes com, uau. Clar, a tu que t'agrada tot això del que és paranormal, quan us trobeu amb això, és com quan un arqueòleg es troba doncs, una resta d'un dinosaure, no? Sí. És com un premi, això. Exactament, sí. Doncs és que aquesta ermita fa por. Home, clar. I aquest culpable és com... Sabeu per què? Per això diu culpable? Bueno, no ho sé. No ho sabeu. No ho sabem. A vegades sembla que contestin també a les preguntes que fem, però això sembla com una impregnació. Nosaltres diem impregnació o algo que s'ha viscut en un lloc i no sabem i es reprodueix. No és que poder... No té per què ser un mort que parla. Exacte. No? Marta Mit, moltes gràcies. Gràcies a tu. Per posar-nos els pèls de punta una mica avui amb aquesta psicofonia.